Avui hem vingut fins a Cerdanyola per parlar amb el seu alcalde, el Carles Escolà, a qui li agraïm moltíssim que ens hagi pogut atendre. I bàsicament parlarem del gran tema comú entre Sant Cugat i Cerdanyola, que és el centre direccional. Però abans penso que és interessant fer una anàlisi de com ha quedat Cerdanyola políticament, que és que ha tingut el canvi polític, perquè Sant Cugat continua igual. Sí. Si ens remuntem al 24 de maig, quan van ser les eleccions, va haver pràcticament un empat tècnic entre PSC i Compromís, amb 5 regidors cadascú, cert que el PSC va treure uns quants 28 vots. Exacte. En aquell moment van començar els pactes per veure qui governava, qui donava suport al ple d'investidura, i finalment Esquerra, Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, que anava amb Moviment d'Esquerres, sí, i Convergència i Unió, van donar suport, sí, i finalment Compromís amb 5 regidors, de l'alcaldia, del govern municipal. Què penses que va provocar la baixada de vots del Partit Socialista i la pujada de Compromís, i per què penses que aquests partits vos fan donar suport a vosaltres i no a socialistes? Bé, en primer lloc, és a dir, no complementar l'afirmació de la baixada del Partit Socialista. De fet, el que va haver-hi és una baixada, diguéssim, dels partits que tradicionalment han governat Cerdanyola. Sí que és cert que l'alcaldia ha estat pràcticament sempre, fins ara, en mans del Partit Socialista, excepte un període de 6 anys que va estar en mans d'Iniciativa, però també és cert que tant Iniciativa com Convergència històricament havien estat també governant amb el Partit Socialista. I bé, doncs, en les eleccions el que hi va haver és una davallada en vots i sobretot, doncs, en representació, en regidors d'aquests partits, i també en aquest cas del Partit Popular, també un altre partit, diguéssim, tradicional. I llavors va haver-hi una pujada dels partits que representaven més el canvi, sobretot en el nostre cas, Compromís per Cerdanyola i Esquerra Republicana, que en la legislatura passada havíem estat amb l'oposició, teníem 2 regidors cadascun dels grups, i si va haver-hi doncs aquest canvi, era un canvi que nosaltres més o menys ja preveiem, no teníem exactament la xifra exacta de, no, i com quedaria l'aritmètica, però en tot cas nosaltres sí que ja partíem d'aquesta previsió, no? que hi hauria, doncs, un creixement per part nostra, també, doncs, esperàvem que l'aparició de Ciutadans, i una davallada dels partits, que jo penso que en aquest cas, doncs, sí que hi ha una dinàmica nacional, no? Que sobretot en el cas del Partit Socialista, però també se li suma, doncs, una dinàmica pròpia de Cerdanyola, que té a veure també amb la baixada d'ells i també amb la pujada, en aquest cas, nostra. No? Nosaltres sí que ja vivim en un context de més contestació social, més mobilització al carrer, i també, doncs, la feina que nosaltres hem fet, doncs, ens ha permès, doncs tenir a experimentar aquest creixement. I per tant, doncs, això seria una miqueta l'anàlisi global. És a dir, nosaltres pensem que hem fet molt bona feina aquests 4 anys a l'oposició, i que la feina que ha fet, doncs, el govern, doncs, no ha estat bona, i per tant, doncs, sí que això ha permès aquest canvi. I bé, el fet de que aquests grups ens donessin suport, en el cas d'Esquerra, doncs sí que Esquerra ja havia apostat també per un canvi des de la legislatura passada, i per tant una ruptura amb moltes de les polítiques que s'havien vingut fent. Per tant, doncs, aquest era un suport més lògic. En el cas d'Iniciativa, doncs, també, sobretot amb la davallada electoral, la lectura que van fer dels resultats era de que sí que hi havia un canvi que havia demanat la ciutadania, i per tant ells havien de recolzar, havien de donar suport a aquest canvi. I en el cas de Convergència i Unió, doncs, sí que, bueno, va haver-hi algunes converses, però també, doncs, van preferir, doncs, estaven en la disjuntiva entre donar suport a un canvi o el continuisme, i finalment, doncs, també segurament ajudat pel context nacional, doncs, va fer que primessin aquest canvi, i bé, ara, doncs estem aquí, i bé, doncs, a posar-nos a la feina per intentar, doncs, fer realitat aquest canvi i aquest trencament amb moltes de les polítiques que s'han vingut fent. En un govern no gaire nombrós. No, ara mateix som només nosaltres 5, els 5 regidors de Compromís. Estem en converses, per una banda, doncs, amb Esquerra Republicana per poder
tancar un acord de govern i que ells es puguin incorporar doncs, al govern de la ciutat i també doncs, estem tenint converses amb altres grups, en aquest cas els grups que ens van donar suport a l'investidura, que per tant ja han mostrat una voluntat de poder doncs, donar una certa estabilitat al govern i també tenim converses doncs, per garantir determinades polítiques que sí que tinguin una estabilitat i per tant que el govern no estigui en cada moment pendent de si podrà o no tirar endavant la seva feina. Parlem del centre direccional, remuntem al darrer pla director urbanístic que es va aprovar durant la legislatura passada, sí. I si mirem una mica el mapa polític d'aquell moment, Cerdanyola governava el PSC, en Carme Carmona, Sant Cugat estava en Mercè Conesa de Convergència i Unió, a la Generalitat també Convergència i Unió i l'àrea metropolitana que determinava a partir dels municipis. Mm-hmm. Ara ha hagut un canvi en el mapa que és justament el govern de Compromís de Cerdanyola i en conseqüència de tots els canvis que han hagut a nivell municipal en l'àrea metropolitana. Així és. Aquests canvis com afecten el centre direccional? A veure, allà on no hi ha hagut cap tipus de canvi, doncs nosaltres entenem que la posició que defensaran aquestes institucions doncs, serà la mateixa, en aquest cas la que té més pes doncs, és la Generalitat i per tant doncs, diguéssim que ells defensaran, tenen bons instruments per defensar el que hi ha, però en canvi en aquest cas, en el cas de Cerdanyola, doncs, que sí que hi ha hagut un canvi de majoria, és un canvi del govern, doncs haurem d'acabar de veure què és el que és possible. En el cas de Compromís per Cerdanyola nosaltres ho hem dit molt clar i no hem renunciat a aquesta postura, nosaltres ens oposem al centre direccional tal com s'ha definit històricament. Nosaltres no concebem que hi hagi un model alternatiu, però en tot cas això ja està una mica avançat i tampoc no podem partir de que no hi ha res, però en tot cas nosaltres sí ens oposem al projecte del centre direccional. Entenem que també el grup d'Esquerra Republicana, doncs, també perquè s'ha mostrat històricament també aquí a Cerdanyola en contra d'aquest projecte, doncs, el que sí que és cert és que aquesta posició té més força i per tant doncs, nosaltres també intentarem doncs, fer-la valdre, segurament no tenim la majoria suficient per poder aplicar al 100% la nostra posició i ens tocarà fer política, però sí que és cert que la nostra posició és aquesta i també esperem doncs, en aquest cas el canvi a la presidència i també en la correlació de forces a l'àrea metropolitana doncs, que ens pugui ajudar, sobretot en primer lloc els problemes que són els que nosaltres considerem els més urgents, que són els problemes amb els abocadors, sobretot l'abocador de Campanes, que és el gran problema que tenim al centre direccional, i també l'abocador Elena, que actualment que és un problema perquè actualment ens està generant molts problemes. De fet, bueno, hi ha una situació que s'estan generant gasos que s'estan escapant de l'abocador i nosaltres doncs, el que volem és que aquí s'inicia el procés per saber exactament què ha passat i depurar les responsabilitats que calgui, perquè el que és evident és que un abocador que havia de ser modèlic doncs resulta que no ho és. Molts ja ho havíem advertit en el seu moment, ho hem continuat advertint durant molt de temps i ara doncs, està passant el que malauradament alguns ja havíem avisat que passaria amb aquest abocador. Per tant, les prioritats ara mateix són abordar el problema dels abocadors amb valentia i per altra banda, doncs, sabent que nosaltres la nostra posició ara mateix no és la majoritària, però el que sí que nosaltres volem fer i de fet en aquest cas doncs, ja estan d'acord tant Iniciativa i com Convergència, que històricament sí que han defensat la posició de tirar endavant el centre direccional, és que com a mínim aquest debat que se'ns ha segrestat de Cerdanyola, del plenari de Cerdanyola, perquè recordem que inicialment els planejaments s'havien aprovat aquí al ple de Cerdanyola, això ho va a la Generalitat a través de les lleis òmnibus, doncs ho va tirar endavant a través d'un pla director. Per tant, nosaltres el que volem és recuperar aquest debat aquí al pla de Cerdanyola, que per tant la ciutadania de Cerdanyola també hi pugui dir. I nosaltres doncs, és on pensem que la nostra posició doncs, podrà guanyar força, perquè fins ara el que ha interessat, no, els que han tirat endavant el projecte, ha sigut doncs, allunyar això de la ciutadania i que per tant el projecte anés tirant endavant sense que la ciutadania se n'assabentés de què és el que estava passant. I com es pot canviar, com s'apropa altra vegada el debat a Cerdanyola? Doncs una de les propostes que nosaltres tenim és que allò que haguem de fer o que haguem de decidir o votar els representants de Cerdanyola al ple al Consell del Centre Direccional,
al ple de, o sigui, al consorci del al consell del consorci del centre direccional, és que aquelles posicions es puguin debatre abans al ple de Cerdanyola, per tant es faci aquest debat de forma pública i obert a la ciutadania, que és el que fins ara no s'havia fet, aquell debat, el debat si se n'havia fet, que nosaltres no sabem perquè el nostre grup havia estat vetat allà al consorci del centre direccional, doncs el que volem és que es faci aquí abans i no com fins ara, que si es feia, doncs es feia allà a porta tancada i no se sabia, doncs, més enllà de quin era el sentit del vot de cadascú, doncs no sabíem els arguments i ni el debat. Així, i això és un dels compromisos. I l'altre també, que nosaltres ja vam anunciar, que nosaltres tenim la voluntat de que tots els grups que hi ha del ple de Cerdanyola tinguin representació i, per tant, doncs tingui més legitimitat aquest debat que nosaltres fem aquí, que per tant doncs després cadascú doncs ja hagi fet públic aquest debat aquí abans i per tant el seu posicionament allà, sigui el que sigui, doncs haurà de tenir com a mínim una correlació entre el que han defensat públicament i el que han fet allà, i això no és el que havia passat fins ara, per tant ja és un avenç i nosaltres doncs esperem també que amb això poder anar guanyant posicions i anar guanyant força precisament per poder començar a qüestionar amb més força aquest projecte, que nosaltres pensem que és un projecte que no necessita Cerdanyola. I quan dic nosaltres és l'actual govern de Cerdanyola, tot i saber les limitacions que el problema és que el projecte ja ha començat. Bueno, el projecte fa molt de temps ha començat, vull dir, s'han fet moltes coses, però actualment el que hi ha és un planejament que està impugnat també als tribunals, el planejament del pla director, que es va impugnar als tribunals a través d'entitats d'aquí de Cerdanyola, s'ha fet. No només això, sinó també l'estudi sobre l'abocador de Can Planes, el mal anomenat segon estudi, que no és el segon perquè se n'han fet un fotimer d'estudis, però aquest mal anomenat segon estudi també és sobre el que es recolza tot el planejament, perquè aquest segon estudi és el que dona una sèrie de suposades solucions. Doncs sobre aquest estudi, sobre les conclusions d'aquest estudi és on es recolza aquest pla director, i aquest segon estudi també està impugnat en aquest cas pel compromís per Cerdanyola, perquè nosaltres pensem que allò es va fer un fraccionament del contracte per poder fer una adjudicació de dit i per tant poder garantir que les conclusions d'aquell estudi fossin les que interessava per tirar endavant un determinat planejament. Per tant, estem en una situació en què el planejament torna a estar en els tribunals i veurem també el que passarà amb això, i nosaltres esperem doncs que també els tribunals ens donin la raó, perquè precisament allà el que s'ha fet no és un projecte per garantir els interessos de col·lectius i comuns de la ciutadania, sinó precisament per es tenia molt clar que s'havia de tirar endavant aquell planejament, i es van tirar milles doncs molt ràpid precisament perquè no hi hagués temps a poder-hi plantar cara. Parlaves abans de la importància de la Generalitat en el projecte, però tenim eleccions autonòmiques o plebiscitàries, depèn de com es mira, uns quants dies pràcticament. Sí. Com penses que pot afectar un canvi polític a la Generalitat? Perquè el que està clar és que Convergència i Unió en solitari no governarà, perquè la federació s'ha desfet, perquè Convergència va en una llista amb altres partits i entitats. Com pot afectar un canvi polític al projecte? Nosaltres doncs pensem que si hi ha un canvi important i per tant hi s'obre un procés, en aquest cas de, ja sense voler entrar en el procés de ruptura en termes nacionals, però que també evidentment té a veure, és a dir, si es pot iniciar un procés de ruptura amb l'actual règim i amb l'actual marc polític, doncs nosaltres entenem que això pot ajudar a que es tornin a qüestionar determinats elements que fins ara doncs a nivell del poder de la Generalitat han estat un dogma, no només del govern de Convergència dels darrers anys, sinó també durant els governs tripartits també era un dogma. El centre direccional s'havia de tirar endavant sí o sí, i cadascú havia anat posant potser el seu accent en determinades coses, però el projecte com a tal sempre ha sigut compartit i hi ha hagut un gran consens entre els partits tradicionals. Per tant, si hi ha un canvi i els partits tradicionals doncs perden pes i per tant i a sobre entrem en un marc de ruptura, nosaltres pensem que això pot ajudar a que es pugui qüestionar amb molta més força i com a mínim replantejar aquest projecte, i veuríem fins on seríem capaços d'arribar.
Parlem d'alguns dels assumptes que més s'han parlat del centre direccional i espero que em diguis el posicionament o què farà el govern de Cerdanyola al respecte. El primer és el funcionament del Consorci Urbanístic, del qual algú critiques d'opacitat, de presa de decisions sense consultar la ciutadania, bàsicament. Bueno, ja t'ho he dit això, nosaltres com a compromís, no? Com a grup municipal, la legislatura passada vam demanar de tenir representació i se'ns va vetar sistemàticament precisament per la nostra postura contrària, Consorci del Centre Direccional. El que ha passat allà durant molts anys ha sigut això, un ens molt opac. Nosaltres, jo mateix, sent regidor de l'oposició, per tant tenint dret a poder accedir a la informació, se m'ha negat informació i tinc instàncies demanant informació que no han estat mai contestades. I a aquella que hem pogut accedir doncs, ha sigut de forma molt, molt difícil. Per tant, nosaltres el que esperem, o sigui, la nostra postura, ja et deia abans, que hi hagi, tots els grups puguin tenir representació, evidentment els que no la vulguin doncs, no la tindran, però la nostra proposta és que tots els grups tinguin representació i que el debat es pugui també tenir abans aquí, abans d'anar allà al Consell del Consorci a prendre decisions, que aquest debat s'hagi pogut tenir abans. Que és una de les coses que nosaltres pensem que reforçarà les nostres posicions, no? Perquè nosaltres sí tenim arguments que entenem que beneficien a la majoria de la gent i per tant els podem explicar obertament, i hi haurà d'altres arguments que no beneficien a la nostra opinió a la majoria de la gent i que tindran segurament més problemes per explicar-los en públic, i fins ara doncs havien estalviat aquest tràngol i ara doncs l'hauran de tornar. Per tant, el plantejament és canviar el funcionament del consorci però mantindre'l. De moment sí, nosaltres en tot cas estudiarem vies. Nosaltres ho hem dit en el passat, que no estem d'acord amb el funcionament del consorci, no estem d'acord amb el mateix consorci, no estem d'acord ni amb el planejament ni amb el projecte com a tal. I la nostra lluita com a compromís per Cerdanyola és intentar aturar això. Hem de ser conscients que nosaltres per decret no podem aturar-ho, per tant ens toca fer política i ens toca anar treballant perquè les nostres posicions vagin avançant. Ara mateix hi ha una dificultat objectiva legal, si volguéssim dissoldre'l, tenim aquesta dificultat, i és que es van modificar els estatuts durant la legislatura passada. I ara mateix, doncs, si abans des de l'Ajuntament de Cerdanyola unilateralment es podia dissoldre aquest consorci, ara mateix unilateralment no, com a mínim no és directe, ja hauríem de treballar molt més. Per tant, bueno, nosaltres anirem treballant, com deia, perquè tot això es vagi coneixent, la ciutadania sàpiga el que hi ha, anava fent avançar les nostres posicions i sobretot que sí que es prenguin mesures que siguin definitives en relació als abocadors, i tot l'altre doncs anirem veient com una miqueta com es desenvolupa. Segurament si hi ha un canvi important a la Generalitat la situació pot ser diferent i pot ser més favorable per les nostres posicions. Ara mateix doncs som conscients de les limitacions que tenim i per tant no volem enganyar i dir farem això sabent que no ho podrem fer. Un altre dels temes, la unificació de la pastilla comercial en una gran pastilla, on s'ha dit que es podia fer un centre comercial, un gran magatzem o el que siga. Quina posició nosaltres ens oposem? La posició de Compromís per Cerdanyola és clarament en contra d'aquesta proposta, perquè pensem que això el que fa és fer molt de mal al comerç local. A més, ja ho hem dit en reiterades ocasions, pensem que un projecte dins d'aquest projecte que és el centre direccional, un projecte desmesurat com aquest gran centre comercial de dimensions enormes, de fet és l'única manera que tindria aquest projecte, que nosaltres considerem inviable, del centre direccional, per poder tirar endavant. És a dir, si no hi ha grans projectes de centres comercials o d'aquesta mena, el projecte com l'han definit no el podran tirar endavant, per això estan avançant en això. Per part nostra no els hi posarem fàcil perquè puguin venir, i segurament l'última decisió no la tindrem nosaltres, però nosaltres no ho posarem fàcil. Pensem que cal primar en tot cas una economia més de proximitat, de recuperació del teixit productiu més de proximitat i sobretot de recolzar el petit comerç i això. I aquesta és la política que nosaltres farem. Les dificultats que puguem posar o no, doncs les haurem d'anar estudiant en funció del que ens anem trobant, i quan s'hi arriben propostes en concret. La qüestió és que nosaltres volem donar suport sobretot al petit comerç, i pensem que un projecte així faria molt de mal, i per tant doncs, la nostra postura serà d'això, de buscar, veure els mecanismes que tinguem per poder
plantar cara en cada moment, i un cop tinguem sí, una proposta en ferm, perquè sonen moltes coses, però com en ferm com a tal a nosaltres no ens consta encara que hi hagi, i en tot cas doncs també vull dir, i al final l'Ajuntament de Cerdanyola sempre té alguna cosa a dir, encara que sigui via de les llicències que s'han de donar. Respecte a això faré una reflexió referint-me a una entrevista que vaig fer a la Mercè Conés abans de les eleccions. Actualment Damià Calvet, que és el director de l'Incasòl, també està de regidor a Sant Cugat, el van incorporar a les llistes i vaig preguntar per què ho has fet amb projectes com el Centre Direccional o com un altre projecte que hi ha entre Rubí i Sant Cugat. I en lloc de veure la part, diguem-ne, crítica de com pot afectar això al comerç local, parlava de generació d'oportunitats, de llocs de feina. Sí, bé, és, evidentment que si algú té una postura favorable a aquest projecte, doncs el que ha de fer és posar sobre la taula el que considera que són arguments que ho justifiquen, no? I que poden doncs, generar consens. Nosaltres no hi estem d'acord i en tot cas ens basem en el que ha sigut fins ara. És a dir, ja no es tracta de parlar i quedar-nos en el pla simplement teòric, sinó veure què és el que tenim fins ara, doncs, del poc que s'ha desenvolupat del centre direccional i algunes de les empreses que han vingut, empreses que suposadament havien de generar una gran activitat econòmica i sobretot llocs de treball, doncs la realitat és que aquestes empreses han gaudit bonificacions fiscals, no? Que no tenen altre tipus de... El petit comerç no té aquestes bonificacions d'impostos i de taxes, etc. Ni tampoc la ciutadania en general. Han gaudit d'aquestes bonificacions i en canvi aquells promesos llocs de treball no han arribat perquè s'ha tractat sempre d'empreses que es traslladaven i que per tant venien amb la seva plantilla ja consolidada i això no ha generat llocs de treball a Cerdanyola. Si aquest ha de ser el futur, oferir un espai on vinguin empreses que se'ls bonifiqui impostos i que no generin llocs de treball per Cerdanyola, doncs aquest és un dels motius pels quals nosaltres no hi estem d'acord. És a dir, nosaltres no és que diguem no a totes les bonificacions perquè sí, parlem-ne una a una, i el que no estem d'acord és que es facin aquestes bonificacions perquè sí, perquè algú vingui, perquè precisament no, el pol que ha de traure aquestes empreses ja l'hem pagat la ciutadania de Cerdanyola i del país, no, a través de tot allò que s'ha desenvolupat allà i que s'ha fet des de les administracions públiques. Respecte als abocadors, què hem de fer? Descontaminar-los? Aquesta seria la millor de les solucions, sobretot en el cas de Campanes. I haurem de continuar treballant per trobar quina serà la millor manera de poder-ho fer. Però el que no podem fer és, com s'ha fet fins ara, deixar aquests abocadors, no? Tapar-los i deixar el problema per generacions futures. No? Allò de xutar la pilota endavant, que és el que s'ha vingut fent, no? Ja s'ho trobaran uns altres. El que volem és resoldre aquest problema perquè suposen un problema greu per la salut pública a Cerdanyola. És una font importantíssima de contaminació i el que cal és resoldre-ho i sobretot que es depurin les responsabilitats. Vull dir, no, els abocadors no s'han generat espontàniament allà, sinó que hi ha hagut responsabilitats, hi ha hagut empreses, hi ha hagut determinades administracions i persones que han apostat per aquest model, que a més s'ha fet com s'ha fet. En el cas de l'abocador Elena, doncs ens trobem un abocador que no només està generant més gasos dels que se'ns havia dit que generaria per la quantitat, la suposada quantitat de matèria orgànica, sinó que a més s'està escapant aquests gasos, s'estan fent... s'han fet obres per intentar aturar això, ara se'n volen fer més. Hi ha un problema de com s'ha construït aquest abocador i hem d'analitzar si el problema era el propi projecte de l'abocador tal com estava definit, si es va executar malament, i després alhora hi ha la qüestió més gran, que és el model de residus que hem tingut al país i que l'hem de saber qüestionar en diferents fronts, i la manera com abordem els abocadors serà un, i aquí ens trobem al Triangle de Cerdanyola, Ripollet i Montcada, doncs tenim malauradament una experiència en com en les conseqüències, de les pitjors conseqüències d'aquest model de residus que el tenim en forma dels abocadors aquí a Cerdanyola, de l'ecoparc a Montcada, però que tècnicament és Ripollet, o sigui, tècnicament és Montcada, però a la pràctica està a Ripollet, i també en el cas de l'incineradora de Montcada, en el qual hi ha hagut sentències també doncs, favorables a les demandes que havien tingut al veïnat. Per tant,
a poc i també si anem, va canviant tot aquest context més general, doncs aquestes posicions aniran guanyant pes i per tant podrem qüestionar i començar a canviar el model de residus que actualment estem patint. M'expliques, buscar responsables pot significar emprendre accions legals? I tant, i tant, i tant, les que calgui. I caldrà veure, és a dir, si hi ha hagut problemes en, com deien, els projectes, en l'execució dels projectes, en el manteniment, en les clausures, en si realment en el cas de la Boca d'Elena les bales que s'hi han posat allà contenien el que se'ns deia que contenien. Per tant, aquí haurem de mirar i això doncs, segurament no serà una cosa d'avui per demà, però s'ha de fer. I per tant nosaltres doncs, sí que volem fer-ho. Si es decideix descontaminar, no és una acció senzilla ni barata. Com es finançaria? Doncs hauríem de buscar, nosaltres hem dit que una de les mesures que hauríem, que ajudaria és si es pogués declarar en el cas de Campanes el sòl contaminat, això ajudaria a que haguessin de pagar també aquells que han aportat aquests sòls contaminats a tot el projecte del centre direccional, perquè el que no pot ser és que ara tot això ho hagin de pagar les administracions públiques i per tant la ciutadania d'aquest país haguem de pagar això. Per tant, qui s'ha lucrat generant aquests abocadors doncs són els que tenen la principal responsabilitat de pagar les solucions. No hem de pagar qui estem patint les conseqüències en forma dels gasos que estem respirant, perquè la ciutadania de Cerdanyola veiem que estem respirant tots aquests gasos dels abocadors que tenim doncs, aquí a tocar de la nostra ciutat. El darrer tema, diguem-ne, d'àmbit ecològic seria el corredor ecològic, la Via Verda, que queda dins d'aquest projecte. Bueno, la que queda dins d'aquest projecte que no és gaire, que no té gaire sentit, és a dir, si no podem replantejar el projecte sencer del centre direccional, la idea mateixa del que és el centre direccional, doncs difícilment podrem tenir un corredor ecològic que vagi més enllà d'allò testimonial, que és una mica tal que històricament doncs, s'ha deixat. No? Però si ara seran 300 o 400 metres, la qüestió és que un corredor, si ha d'haver-hi un corredor ecològic, el que necessitem és que hi hagi una neteja primer d'aquests abocadors i pugui ser un corredor ecològic de debò. I per tant, el que no pot ser és que estigui allà un corredor ecològic que estigui flanquejat per edificis i per indústria i per habitatges. Ha de ser un corredor ecològic que tingui un cert sentit. Per tant, primer hem de poder plantar cara al projecte i a partir d'aquí doncs, veure fins on ens en sortim. I és important, és a dir, històricament aquí a Cerdanyola la lluita perquè aquesta lluita ecologista doncs, ha tingut un pes important i per tant nosaltres també som, en aquest cas som, portem aquest testimoni i volem defensar precisament doncs, qüestionant el projecte de centre direccional. Parlem un moment del sincrotró, que actualment està participat 50%, estat 50% Generalitat. I ara fa uns dies el cap del comitè d'empresa i el cap de recerca i desenvolupament deia a la Universitat Catalana d'Estiu, i és el Josep Campmany, que estan buscant, tenen contactes amb altres països, Mèxic, Israel i Polònia, citava concretament, perquè hi ha finançament internacional. Què et sembla aquesta idea? Més parlant de països com Israel, que sempre que apareix Israel enmig hi ha algun problema. Bueno, sí que hi ha aquests problemes, bueno, en aquest cas és el problema no és Israel, en tot cas és el model d'estat, però aquest ja seria un altre debat molt més profund. En tot cas, bueno, el sincrotró ja està funcionant. Nosaltres hem de veure si realment això, analitzar les conseqüències que això pot tenir. A priori pot estar bé que hi hagi una inversió i per tant es pugui dinamitzar i això pugui ajudar que es desenvolupi determinada economia del coneixement. El sincrotró ja està fet, no podem fer com si no hi fos allà, però en tot cas el que cal és veure exactament això després en què es tradueix. Si es tradueix en què això servirà per consolidar el projecte del centre direccional, a nosaltres no ens semblarà bé, és a dir, pensem que hi ha altres zones industrials de Cerdanyola que tot i no estar just al costat del sincrotró, doncs poden beneficiar-se de la proximitat d'aquest equipament i per tant doncs, això ens pot ajudar sí, a desenvolupar i a recuperar altres zones industrials d'aquí de Cerdanyola que en els darrers anys doncs, han tingut una davallada en la seva activitat. No? I, per tant, si això ha de servir per generar llocs de treball a Cerdanyola i activitat econòmica en general, perfecte.
se ha de servir, com deia, perquè vinguin empreses, que després no acabin pagant els impostos que paguem tothom, doncs nosaltres no estarem d'acord i per tant doncs veurem el que fem, però nosaltres no estem d'acord en que vinguin empreses només a beneficiar-se d'una fiscalitat rebaixada pel simple fet de venir. Acabem l'entrevista amb una reflexió més general sobre Sant Cugat i Cerdanyola. Són dues ciutats, i això és absolutament subjectiu el que et dic i ja m'interpretaràs, que viuen una mica d'esquenes. És cert que hi ha molta gent de Cerdanyola que treballa a Sant Cugat, inclús al revés, però és cert que Cerdanyola mira, òbviament, més cap a Ripollet, perquè estan junts, i Sant Cugat més cap a si mateixa o en tot cas cap a Terrassa o Barcelona. No et dona la sensació d'una falta d'unió entre dos pobles veïns? Sí, històricament ha estat així, segurament durant un temps continuarà, però pel que fa a nosaltres no hi ha, no com a govern, perquè portem 4 dies i per tant doncs, encara no hem tingut gaire temps de fer coses, però sí que com a moviment polític nosaltres doncs, a través de l'ESCAP, nosaltres sí tenim molta relació en aquest cas amb la gent de la CUP de Sant Cugat i per tant sí que fem un treball conjunt, intentem compartir, una cosa que volem anar intensificant perquè actualment nosaltres som el govern aquí a Cerdanyola, la CUP és el principal actor de l'oposició allà a Sant Cugat i per tant per la nostra part sí volem que hi hagi doncs, aquest treball conjunt amb Sant Cugat, amb Badia, amb Barberà, amb Ripollet, amb Rubí, amb Sabadell, és a dir, som el Vallès, al final compartim un espai, però no només compartim un espai, sinó que compartim una realitat socioeconòmica i hem de treballar plegats. La història, en el cas de Cerdanyola i Sant Cugat, no ha estat aquesta. Veurem si hi ha possibilitats de revertir, però que sigui en benefici d'amb dues parts, és a dir, no simplement que una ciutat renuncia a lo seu perquè l'altra no. I hi ha projectes com a, que s'han posat en marxa, que de moment han tingut dubtosa utilitat, com el CIT, com és el Catalonia Innovation Triangle, entre Cerdanyola, Sant Cugat i Rubí. Veurem si això pot servir per generar algunes sinergies i activitats que puguin ajudar tots els municipis o per contra continuar sent el que ha sigut fins ara i que per tant tampoc no ajudarà. Hem de veure tots aquests projectes, analitzar-los amb calma, ara podrem fer-ho i en tot cas si la nostra voluntat és de poder treballar, al final som ciutats veïnes i evidentment com a ciutats veïnes doncs, hem de tenir, ha d'haver-hi una interrelació perquè a la pràctica, com tu ja deies, ja existeix, és a dir, hi ha gent que de Cerdanyola que també fa una part de la seva vida a Sant Cugat, ja sigui en forma de feina, en forma d'aquí, i va anar per qüestions d'oci o per qüestions que van a comprar o el que sigui, inclús a la inversa també, i per tant, i existeixen, com et deia, l'exemple és que nosaltres tenim una relació molt bona amb la CUP de Sant Cugat, treballem conjuntament i per tant, doncs, hem de reforçar aquests vincles i no només els vincles que es fan des de dalt a nivell purament institucional o de relacions comercials entre grans empreses, és a dir, el vincle ha de ser un vincle social i aquest és el que hem de potenciar. Doncs, Carles, moltes gràcies per l'entrevista. A vosaltres, gràcies.